l'inici de l'empresa va néixer està lligada amb la central del Pastral. Quan es va fer la construcció de la central del Pastral, de cara a l'empresa Borés, el meu avi treballava a les ordres d'un enginyer que estava lligat amb tot aquell moviment que hi havia en el començament de l'electrificació. Hi va haver un moment determinat, al 25, que aquest enginyer va traspassar una botiga que tenia aquí a Olot al meu avi. Era una botiga que es reparaven ràdios i elements elèctrics. Era el començament de la radiodifusió i a partir d'aquí va anar creixent l'empresa, va venir la guerra, la va seguir el meu pare i llavors el meu germà i jo i finalment actualment està en mans dels nostres fills, dels fills d'en Roger i d'en Pep. I és un reconeixement important perquè són 4 generacions de famílies que a més han treballat per una empresa local, amb molta vocació local. L'Electricitat Mas ha treballat sempre tota la vida a la Garrotxa, a Olot, amb molta vinculació, abans ho dèiem, amb diferents establiments, equipaments públics, privats, empreses, on hi han col·laborat i treballat, han ajudat a construir ciutat i el més important, han donat feina i riquesa al nostre territori durant tot un segle. Per tant, és molt bonic poder fer aquest reconeixement, aquesta pausa i donar-los les gràcies per no només a la generació actual, sinó a totes les anteriors, per haver arribat fins aquí i haver sumat esforços a això, a tenir una ciutat més pròspera cada dia. Tenir empreses com Electricitat Mas és un orgull per la ciutat i per tota la demarcació en general. 100 anys s'han de reconèixer, és de justícia fer un bon reconeixement. Són 4 generacions, això no és habitual, els relleus generacionals costen moltíssim, totes les empreses ens ho diuen, totes les entitats ens ho diuen i per tant és el mèrit que tenen haver-se adaptat a la situació actual. Són aquests actes tan macos, no?, en el que celebrar 100 anys no és fàcil. Una empresa 100 anys vol dir molta feina, vol dir moltes dificultats i també moltes alegries, per què no dir-ho, no? Des del punt de vista de la Cambra de Comerç hi donem molt de valor perquè volem reconèixer l'aportació a la societat que fa l'empresa pel fet de ser-hi, no? I com ho fa això? Ho fa primer servint els clients, segon fitxant a gent i retribuint-la i per tant pagant-los el sou, no? I tercer, pagant impostos. I amb això és amb el que es fan els hospitals i es fan les carreteres i es fan les escoles. Llavors, per això ens convé a tots tant tenir empreses que funcionin com ara aquesta. És una olivera, l'olivera és el símbol de la longevitat. Les oliveres duren molts anys, no? El mateix que us desitgem que duri aquesta empresa. I aquesta placa incorpora materials diferents perquè d'alguna manera es vol simbolitzar les coses diferents que heu fet i que cada generació, ho explicaves tu, no?, ha imprès un caràcter determinat, no? Doncs això anirà continuant en el devenir de la història. 48% d'indústria. La Unió Europea em sembla que ha fixat un objectiu de que en tota Europa hi hauria d'haver el 25 o el 30%. Aquí hi ha el 48%. És una bestiesa. I això què fa? Aporta molta més riquesa al país. I molta més estabilitat també, inversions més a llarg termini, molta més formació per als treballadors, molta millor retribució també, etc. Estem contents del reconeixement que moltes vegades no es dona aquest cas, que et reconeguin la feina feta. El comentari era que la nostra empresa, durant aquests 100 anys, no ha estat sempre fàcil. Hi ha hagut dificultats, hi ha hagut problemes. El que comentava l'avi la va començar en dictadura d'en Primo de Rivera. El pare la va continuar durant la Segona República. El meu germà i jo durant l'època franquista i ara en democràcia. I tot aquest temps no ha estat sempre fàcil. Per això és una satisfacció que se'ls reconegui als
els possibles mèrits que puguem tenir.